què tal, nens i nenes, com esteu? Ja tornem a ser aquí amb una altra sessió de l'Endevinacontes. I què és l'Endevinacontes? Doncs, com el mateix nom ho diu, és un joc on haureu d'endevinar contes. Un joc que farem a través d'aquest conte que se'n diu Endevinacontes, de la Berta Inés Concha i de la Virginia Donoso, de l'editorial Bella Terra. Mireu-lo. És aquest conte tan bonic que veiem aquí. En aquest conte, com hi podeu veure, hi ha un autobús de color vermell que va carregat d'un munt de personatges de contes. Hi ha en Patufet, la Rínxols d'Or, la rateta que escombrava l'escaleta, la Caputxeta vermella, la Ventafocs i un piló més. I tots aquests se'n van de viatge. Adéu, adéu, adéu. En aquest viatge faran diferents parades i aniran baixant a cada parada dos personatges. Quan baixin aquests personatges, nosaltres haurem d'endevinar a veure de quins contes són els protagonistes. I com ho farem, això? Doncs mireu, molt fàcil. Jo us ensenyaré una il·lustració. I en aquesta il·lustració hi hauran amagats els dos contes que vosaltres haureu de descobrir. Jo el primer que faré serà ensenyar-vos la il·lustració. Mireu-la bé. Mireu-la bé, aquí tenim una nena, tenim a tres personatges animals, dos que porten un barret, l'altre que no, que sembla que estan menjant. A veure, què fan? Mireu-la bé, veieu? Molt bé, aquí han amagats dos contes. I ara us llegiré el primer text, que és una mena de poesia endevinalla, per descobrir a veure quin conte hi ha amagat en aquesta primera. Escolteu bé, nens i nenes. A veure, aquesta vegada si ho trobareu fàcil o difícil. Els meus cabells són daurats i tinc l'ànima curiosa. Jo resiro amunt i avall trastos, calaixos i coses. Aquell dia en això estava quan vaig quedar-me dormida. Vaig despertar en una casa a un llit que desconeixia. Quan els meus ulls despertaren, ai, quin espant vaig tenir, perquè els meus rínxols tocaren tres ossets que descobrí. Quin conte serà aquest? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. El temps comença. Penseu bé. A veure, us torno a ensenyar la il·lustració i us torno a llegir aquesta mena de poesia endevinalla. A veure, nois i noies, nens i nenes. Els meus cabells són daurats i tinc l'ànima curiosa. Jo regiro amunt i avall trastos, calaixos i coses. Aquell dia en això estava quan vaig quedar-me dormida. Vaig despertar en una casa a un llit que desconeixia. Quan els meus ulls despertaren, ai, quin espant vaig tenir, perquè els meus rínxols tocaren tres ossets que descobrí. Vinga, ja tenim el primer conte que heu de descobrir. I ara, tornem a mirar. Bé, i ara us llegiré el següent text que haureu de descobrir, el segon conte amagat. Ja ho sabeu, aquesta mena de poesia endevinalla. Vinga, anem pel segon. És tan i tan petit que menja un didal de sopa i quan vol anar a dormir es recolza en una copa. Els seus pares tan estima que el món desitja abraçar. Si vas pel carrer, vigila, que el podries trepitjar. Vinga, quin conte serà aquest? Vinga, us torno a ensenyar la il·lustració, a veure si descobriu el segon conte que hi ha amagat en aquesta poesia endevinalla. Vinga. Aquí teniu, mireu bé les il·lustracions i us torno a llegir el text una altra vegada perquè pugueu endevinar aquest segon conte que es troba amagat en el joc de l'Endevinacontes. És tan i tan petit que menja un didal de sopa i quan vol anar a dormir es recolza en una copa. Els seus pares tan estima que el món desitja abraçar. Si vas pel carrer, vigila, que el podries trepitjar. Vinga, us torno a ensenyar la il·lustració ja per darrera vegada. Mireu-se-la bé. I vinga, ja podeu endevinar a veure de quins dos contes es tracta. A veure si us animeu a donar-nos les respostes adequades. Vinga, us esperem a través del Facebook de la biblioteca o per WhatsApp. La resposta a l'Endevinacontes, aquests dos contes amagat. Vinga, esperem les vostres respostes, animeu-vos. Fins aviat, cuideu-vos molt, adéu.